Hola, som l'Isma i la Laia, alumnes de segon d'ESO de l'Institut d'Escola Ramona Calvet Pica. I avui us recomanarem el segon llibre d'un YouTube, el Ruf, que penja vídeos d'humor, de jocs, noves tendències, etc. El tema de Virtual Hero són els videojocs. Concretament tracta d'un noi i un amic seu que entren a jugar a un joc d'ordinador. Els arriba un paquet amb unes joieries virtuals. Quan se les posa, entra en diferents mons de joc, viu diferents experiències que són les que atrapen el lector. Nosaltres hem cregut convenient recomanar-vos aquest llibre, perquè no hi ha gaires d'aquest gènere. Virtual Hero ens ha agradat perquè és el nostre youtuber preferit. Si us agrada els vídeos del Rubius, us recomanem aquest llibre.